Can Pipir i Mosca és un projecte de masia autosuficient. L'espai està dissenyat amb criteris de permacultura per poder crear un espai que sigui autosuficient tant a nivell del menjar que es necessita per la gent que ve, com amb les instal·lacions. Llavors la finalitat d'aquest espai és el poder promoure valors de respecte al medi ambient, de cultura de pau, de voluntariat, de creixement personal i de millora del planeta en els diferents àmbits. En un camp de treball trobem diferents agents, un que és el més important, que és el grup promotor, són les persones que formen part d'algun col·lectiu, d'algun moviment de base, d'algun moviment social, d'alguna associació, que el que volen és acollir aquest grup de persones voluntàries. Són les que organitzen la feina tècnica que s'haurà de fer durant el treball, no? Si és un treball de reconstrucció, un treball de dinamització de col·lectius, són qui té al cap el projecte i qui està en el dia a dia. El primer camp de treball realment volíem muntar un festival d'art contemporani i necessitàvem mans, no?, per ajudar amb tota la logística. La gent del poble realment estava mirant de com podem cuidar l'entorn i fer alguna cosa que el poble es cuida millor, no? Però el fet que ve un grup de voluntaris joves que durant una setmana o 15 dies fan coses al poble, la gent s'anima per fer coses també. Nosaltres, com a coordinadores, cada nit fem assemblees, sempre en funció del que vol cadascú. I a part també hi ha una part important d'estudi, que vol dir reflexionar al voltant d'aquell projecte, al voltant del que representa aquell projecte i també al voltant de totes les realitats sociopolítiques que hi puguin haver en aquell grup, no? La gent aprèn a viure conjuntament, no?, durant 15 dies amb gent de diferents nacionalitats, experimentar realment cada dia que és possible, no?, resoldre conflictes a partir d'un diàleg i buscar un consens, i el camp de treball és l'escola ideal per això. I had to learn how to consume less and how to communicate with people who have completely different views on life, and also I had to adapt to a new way of living. Com estem aquí, fa molta calor i tot, però com estem tots junts i ens ajuden i tot, aconseguim alguna cosa que és superguai. La idea va sortir de l'Associació pel Patrimoni Històric d'Hostalric. Un dels nostres objectius és fer recerca dintre de diverses possibilitats que vam pensar de poder fer un treball d'ecologia. Vam creure oportú fer-ho aquí per diverses raons. Can Biaix va ser destruïda en part i ha quedat en ruïnes, llavors sí que hi ha hagut molta gent del barri i de Barcelona i arreu que ha ajudat al projecte, i el camp de treball ha sigut com un avançament en aquesta reconstrucció. I learned that people have a very strong relationship, that they fight for each other, that they stay together and they fight for their rights and what they want to do. No sé, és la sensació de llibertat, no?, que t'ofereix estar en un entorn que no és el teu, amb gent que acabes de conèixer i no sé, que cada cop i volta surt una cosa per part de tots. Cada any és diferent amb les persones que passen, però es manté el fet de sentir que formem part d'un moviment global, no? Tot és de tots, tots compartim tot. És com una gran família, no sé, et sents molt acollida. Llavors...